desde la Regidoria de Cultura estem orgullosos de presentar esta cinquena edició del Torrent Històrica. És la més potent, la més gran, tant en quant a nombre de plomes, tres Premis Planeta, escriptors en castellà, en valencià, en anglès, que ens van a fer un, bueno, pues un recorregut històric des del passat més ancestral, des de l'Atapuerca fins a l'actualitat, en un festival adaptat a tots els públics, a totes les generacions, i que volem que siga, no?, el símbol de cultura i del que va ser, probablement, sense dubte, el millor festival de literatura de la Comunitat Valenciana en la programació d'ara de tardor. Així que encantats i, sobretot, amb ganes de convidar a la gent a que s'acoste des del dimecres fins al diumenge dia de neu per a disfrutar del Torrent Històrica. Que es una oportunidad única de dejar los libros en casa y de acudir a compartir las memorias de los autores, que es realmente de lo que va Torrent Histórica, de compartir la memoria de nuestro pasado a través de los autores.